recomanació que han tingut el CET després de l'aixecament del secret de sumari i de la investigació que s'està desenvolupant darrerament. El primer que voldria dir és que des del principi de la legislatura del 2015 no es van tenir unes prioritats molt clares per revertir una situació de dèficit històric d'inversions i de millora de diferents infraestructures que contemplen les competències d'EMALLA. Per un costat, millorar les infraestructures de gestió de residus, per un altre, millorar d'una manera elevada els serveis de neteja de tota la ciutat i per un altre costat també millorar el cicle integral de l'aigua, per un costat millorar la qualitat de l'aigua potable i per un altre costat reduint i eliminant els abocaments a la mar, que eren problemàtiques històriques que estava patint la ciutat des de feia diverses dècades i que nosaltres hem fet feina durant tota la legislatura per revertir aquesta situació. Per tant, tots els projectes, totes les inversions i tota la recerca d'aliances amb altres administracions s'ha enfocat específicament en aquests tres objectius que comentava: els residus, la neteja i el cicle integral de l'aigua. Per part nostra vam adoptar totes les mesures que eren possibles i que teníem en el nostre abast, tant a nivell competencial, les competències pròpies que tenim per millorar aquestes infraestructures, però també vam exigir a altres administracions, com el govern balear o com l'estat espanyol, perquè també fessin la seva part de la feina. L'Ajuntament de Palma i EMALLA feien la nostra part de la feina, però el govern balear i l'Estat també l'havien de fer. I per tant, vàrem exigir davant cada una d'aquestes instàncies que s'aprenguessin mesures urgents i valentes per solventar aquesta situació que patia i que encara pateix Palma. Per exemple, en la depuradora. La nova depuradora d'Espai de Rabassa, tots sabem que és competència de l'Estat espanyol. I per tant, des del minut 1, vàrem exigir a l'Estat espanyol que iniciés tota la tramitació perquè fos realitat una nova depuradora a Palma tan necessària. O, per exemple, l'exigència del govern balear de recuperar les inversions de cànon de sanejament que s'havien perdut en els darrers anys.